Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca una etiqueta. Avui vaig a fer la meva primera etiqueta, que és l'etiqueta dels mitjans socials. El Social Media Tag, que és una etiqueta sobre les xarxes socials que més s'utilitzen. Aquesta etiqueta consisteix en triar llibres que puguem relacionar amb xarxes socials conegudes. La primera xarxa social és Twitter. Twitter es caracteritza per tindre missatges de màxim 140 caràcters, són frases molt breus, són com aforismes, i he de buscar un llibre que siga un dels meus preferits i que siga un llibre breu. De la mateixa manera que abans les pel·lícules normals duraven 1 hora i mitja i les llargues duraven 2 hores, ara ens hem acostumat a pel·lícules de 3 hores o més, amb extras a poder ser, i una pel·lícula de 2 hores s'ha convertit en una cosa normal. El mateix passa amb els llibres. Ja ens hem acostumat, sobretot en literatura juvenil, perquè després diguen que els joves no llegen, a llibres de 300 a 500 pàgines i a sèries molt llargues. Bé, els llibres abans eren més breus, ara si voleu entrar en concurs literari veureu que n'hi ha un mínim, per a novel·les n'hi ha un mínim de 120 pàgines, cosa que abans no passava. En el meu cas la novel·la que trie per a Twitter és Fahrenheit 451 de Ray Bradbury. Com veieu és una novel·la molt curteta. Esta edició té 186 pàgines, però veieu que és un format molt menuder de pàgines. Si passàrem a un format normal, com ara, que és més gran, probablement en tindria menys. És una novel·la, com veieu, que és curteta, és poqueta cosa. Per tant, aquesta és la que jo associaria a Twitter. Facebook. Facebook és una xarxa que la gent insistia molt, que la gent s'anava fent perfils, s'estenia molt ràpid, i el que he de fer és triar un llibre que la gent m'hagi insistit, fins que jo l'hagi llegit. En el meu cas, ja n'he parlat en un altre vídeo, és No està escrit a les estrelles de John Green. Al final vaig haver de llegir-la perquè ja s'estrena la pel·lícula i ja vaig decidir que me la volia llegir abans. Per tant, al final, després de molt insistir, canal de Booktube en què entrara, canal de Booktube que parlava d'este llibre. I al final, pel seu propi pes, ja per poder parlar-ne, al final me'l vaig llegir. Tenim també YouTube. Com que YouTube és una xarxa de vídeos, com bé sabeu perquè m'esteu veient, he de triar un llibre que m'agradaria que es passara a imatges, un llibre que jo voldria que s'adaptara al cine o a la televisió, que en feren pel·lícula o sèrie. Ja n'he parlat en uns altres vídeos, però a mi m'encantaria que s'adaptara al cine la sèrie de novel·les de Fairyland, de Catherine M. Valente. Al quart volum li acaben de donar el Premi Locus de literatura, i jo crec que seria una fantàstica sèrie de pel·lícules infantils, perquè des de Harry Potter no hem tingut allò una sèrie de pel·lícules per als xiquets i jo crec que estarien molt ben adaptades a pel·lícula i que disfrutaríem tots com xiquets. Tumblr. Tumblr és una xarxa social que així encara no ha pegat tant com Facebook i Twitter i el que he de fer és relacionar un llibre que jo hagi conegut abans que es fera famós, perquè Tumblr ara està pegant més, està fent-se gran, però hi ha molta gent que l'utilitzava abans. En el meu cas és els Jocs de la Fam, la trilogia dels Jocs de la Fam, bastant abans que tingueren tanta fama, com a mínim així, bastant abans que es decidira que s'anava a fer una adaptació cinematogràfica i la gent decidira que se'l volia comprar i que volia anar al cine, jo ja l'havia llegit i m'havia encantat i el recomanava tant com podia. Per tant, en el meu cas, el meu Tumblr és la trilogia dels Jocs de la Fam. MySpace. MySpace, no sé si algú ha arribat a tindre un perfil de MySpace, jo no, però ja no s'utilitza tant i ha quedat un poc com en l'oblit. El que he de fer és triar un llibre que jo no recorde exactament si m'ha agradat o no m'ha agradat o què ha sigut d'ell. En el meu cas no puc triar una novel·la perquè recorde perfectament si m'han agradat o no m'han agradat o si no m'han dit ni fu ni fa. Per tant, en el meu cas deixe en blanc el MySpace. Instagram. Instagram, jo no tinc perfil d'Instagram, però com que Instagram és de fotografies, el que he de fer és parlar d'un llibre que fora tan bonic, que m'hagi agradat tant la coberta, que automàticament me l'hagi comprat només per la seva estètica de fora i que fora tan bonic que volguera fer-li una foto i penjar-la en Instagram. Per al cas d'Instagram, trie l'edició de Nostra Senyora de París de Delvives, ara no la tinc així, però vos enllace baix perquè ja em vaig fer un vídeo i ja va ser una compra automàtica quan vaig veure com a objecte, perquè el llibre ja me l'havia llegit, ja coneixia la història, però volia eixa edició. I de fet fou tan bonica que no em vaig posar perquè no tinc compte d'Instagram, però sí que em vaig fer automàticament una fotografia i la vaig posar al meu Twitter. Per tant, complix un poc els requisits encara que no fora en Instagram. No etiquete a ningú concretament, qualsevol que vulgui sumar-se i fer un vídeo corresponent a l'etiqueta de les xarxes socials, el Social Media Tag, podeu fer-lo i compartir-lo.